Davant l'inici de curs marcat per la Covid-19, les regidores de Poble Actiu han denunciat el que consideren una manca de previsió d'estratègies de reforç pel nou curs escolar. El grup municipal de Poble Actiu creu que es fa tard en la previsió de reforçar els serveis que depenen de l'Ajuntament a les escoles públiques d'Igualada. En concret, afirmen que per tal de minimitzar el risc de contagi, cal posar més personal de neteja, augmentar els monitors i les monitores per l'hora de menjador i preveure també el repartiment d'àpats a domicili de l'alumnat becat. Cal ampliar el professorat a les escoles bressol i augmentar la freqüència i els cotxes de transport escolar. Tal com s'ha explicat, a les escoles hi haurà personal de neteja en les hores lectives per assegurar la correcta desinfecció i neteja dels diferents espais, però des de Poble Actiu consideren que això no s'ha vist reflectit en un augment de les hores del personal de neteja. Des de la formació municipalista agraeixen la feina que estan fent els centres educatius, AMPAs i AFAs de la ciutat per iniciar aquest curs amb la màxima seguretat, però reclamen que l'Ajuntament no els està donant, creuen, tot el suport que caldria. Des de Poble Actiu afirmen que l'Ajuntament d'Igualada hauria d'haver començat a treballar fa mesos de forma transversal i coordinada entre els departaments d'ensenyament i salut municipals, juntament amb els centres educatius, les AMPAs i les AFAs.